Especial fruites. Comencem per la porteria. Chesney. Pinya. Primer vam veure que la pinya se la fotia ell, després hem comprovat que es conserva millor del que ens pensàvem i després hem descobert que cada cop és més difícil obrir-li la llauna. Condé. Albocat. Madur, bonic, exòtic, s'hi deixa la pell, però amb una mala gestió del temps, si arribes tard et quedaràs sense tastar-lo. Eric Garcia. Poma. Tothom deia que si era insípid, tothom que preferia altres alternatives més sucoses, però allà està, sempre present, la gran infravalorada i molt necessària contra les cagades. Pau Covarsí. Naviu. És ben petitet, però té una gran concentració de propietats. Se li està traient un suc deliciós i ajuda molt al pH, és a dir, al pla de Hansi. Bé. Valde. Aranja, en castellà pomelo, perquè la posa tan bé des de segona línia que Lewandowski es passa el partit cridant pomelo, pomelo. Marc Caçador. Préssec. Quan no li toca el trobem a faltar i quan és el seu moment l'agraïm, sobretot perquè el preferim a qualsevol merdeta d'importació. Pedri. Plàtan, d'entrada que és a la seva posició, el millor, res millor que un bon canari, però també és increïble perquè és molt madur i alhora jove i esperem que aguanti molt de temps així. Fermín. Castanya, el van canviar perquè el partit estava sent una castanya. Directament. Lamine Yamal. Maduixa, si l'agafes en un bon dia és el millor que et pots trobar. Gamberro, vacilant, aboca sexualitat, tothom se l'empassa i cada dia rep més nates. Bona. Rafinha. Raïm, quan comences t'enamores i no pots parar, ofereix constància i a vegades no apareix, però no patiu perquè cada any ens garanteix mínim 12 campanades. Lewandowski. Meló, com més madur és, més bo em sembla, ni envies un i te'l controla, però ahir a finals de febrer no era precisament el seu moment. Dani Olmo. Pera, és l'únic que no li pots demanar a l'Olmo, això i que no es trenqui, perquè gols ens en dona i molt bonics. La fruita d'importació. De Jong. Tomàquet, tant de bo no fos una fruita. Ferran Torres. Taronja, exprem cada segon que té per demostrar que sigui àcid o dolç, quan te l'empasses et fa callar. Gerard Martín. Litxi, un dia te'l trobes per mercat i dius hòstia, és veritat que existeix. I tanquem amb Hansi Flick. Coco, dur per fora, deliciós per dins, perquè en cal un com el seu per posar ordre i demostrar que és un tremendo estratega.